Una quarantena de joves músics vinguts des de 25 països d'arreu del món van arribar a Banyoles divendres per participar a la quarta edició del Festival Etno Catalonia. Després de les primeres hores per conèixer-se entre ells i l'entorn, la música va agafar tot el protagonisme i van posar fil a l'agulla per començar a treballar. Des de dissabte al matí, els 40 músics van començar els workshops a compartir música i instruments, intercanviar aprenentatges i preparar un repertori comú que mostraran durant els propers dies. El treball dins les aules se li suma la vessant més festiva. El mateix divendres, els joves ja van participar a la 25a edició del Festival Folklòric de Banyoles, oferint una jam session després dels balls. El dissabte es va inaugurar l'escenari de la terrassa de l'Ateneu Bar. El primer concert va ser el del grup Hamsa Hamsa, una formació de Barcelona que interpreta música basada en la tradició musical sefardí i de l'Orient Mitjà, amb influències del jazz, el rock i altres estils musicals d'arrel. Diumenge va tancar el cap de setmana el duet Criatures. Amb la gralla i l'acordió diatònic van interpretar el seu repertori de música d'arrel amb les sonoritats mediterrànies pròpies de la terra. Els concerts continuen cada dia aquesta setmana a les 9 del vespre a l'escenari de l'Ateneu a la plaça Major. Aquest dilluns serà el torn de Drop Collective.